Però ara és el moment de rebre el nostre convidat. La seva popularitat ha esclatat interpretant un professor de filosofia amb uns mètodes una mica alternatius. Porta 40 anys, però, damunt dels escenaris i amb una llarga llista de pel·lis i sèries en el seu currículum. La filosofia fa trempar, i ell també. Aquesta frase ara he dit així per mi. No, és veritat. Avui rebem el Tot es mou, el gran Francesc Orella. Que passi, sisplau. Com estàs? Què tal? Molt bé. 40 anys de professió, Francesc, i celebrant-ho amb aquest art al Teatre Goya, petant-ho molt moltíssim amb en Lluís Villanueva i en Pere Arquillué, els tres damunt de l'escenari, amb poca cosa més que vosaltres tres donant-ho tot. Sí, aquesta funció, aquesta comèdia, està tocada pels déus, ha anat molt bé sempre allà on s'ha fet, perquè s'ha fet a molts països. Ja fa anys, s'ha traduït a molts idiomes, i ara és la darrera oportunitat, ja darrere, per veure-la. Qui no l'hagi vist, només ens queden dues setmanes, i acabem sí o sí el 17 de juny, improrrogable, final de l'espectacle. Vam estar 6 mesos ja la temporada passada amb Teatre Ple, i ara hem estat una propina de 2 mesos. Fins al 17 de juny, al Teatre Goya de Barcelona, amb escenes com aquesta. Aquí ho teniu. El meu amic Sergi s'ha comprat un quadre. És una tela de, si fa no fa, 1,60 m x 1,20 m, pintada de blanc. El fons és blanc, i si mitja cluques els ulls, s'hi poden entreveure unes ratlles fines, transversals, blanques. Aquestes imatges són d'una representació a Girona, si no m'equivoco. Sí. Perquè l'heu anat girant bastant. Es va estrenar a Girona, a temporada alta, i després hi vam tornar de bolos, perquè vam fer la gira per Catalunya la tardor passat, i l'hem feta ja, portem 280 i escaig representacions, l'hem feta molt, i ens ho passem molt bé, els tres, i la gent s'ho passa molt bé, sobretot. És una comèdia, com he dit, que ja s'ha convertit en un clàssic del teatre contemporani, de les comèdies contemporànies, i la gent s'ho passa molt bé, riu molt, però a la vegada té xitxa, té la seva xitxa, perquè l'obra va sobre l'amistat, sobre com tres individus, en aquest cas tres homes humanots, burgesos, pseudo-intel·lectuals, i com trontollen les seves amistats a partir d'un quadre pintat de blanc que li ha costat una milionada a un d'ells, i això desperta les reaccions de tots. Però allà surt tota la merda que hi ha sota l'alfombra i les relacions d'aquests amics. És una comèdia... Jo recomano que qui no l'ha vista només té aquestes 2 setmanes de possibilitats de venir-la a veure, i ho recomano que s'espavilin, perquè s'acaba el dia 17. Parlem d'aquests amics. Amb en Pere sí que ja hi tenia relació, però amb en Lluís Villanueva és la primera vegada que coincidíeu? Sí. Amb en Lluís és la primera vegada que treballem junts, i ha estat un gran, gran plaer, perquè és un actoràs i és un gran company. Aquest sentit de l'humor d'art, que queda reflectit a art, és bastant Francesc Orella? La figura que tenim nosaltres de tu? No, jo no sé quina... Jo tinc una barreja de sentits de l'humor, crec, no? Vull dir, no... El del personatge... Bé, el personatge del Marc és molt visceral, és molt temperamental i bastant estricte i bastant radical amb els seus esquemes i amb els seus gustos artístics i amb altres coses. Jo no soc tan així. El que sí que soc és una mica visceral, sí. Però a mi m'agrada l'ironia, m'agrada molt l'ironia, però jo també m'agrada l'humor absurd i m'agrada l'estracanada i la pallassada. O sigui que, de fet, disfruto amb diversos tipus d'humor. Home, a l'obra jo he anat a vosaltres a veure-us, i jo recordo, almenys el dia que va estar jo al passe, hi havia moments molt eixelebrats, i llavors la gent aplaudir a meitat de l'obra, i o amb un monòleg del Quilloé, o amb un diàleg vostre, i parar, i després la facilitat de tornar a començar, com si no passés res, i es veu allà tres persones molt professionals, però que, a més a més, cada dia ho passeu molt bé, que tu deies abans, no? És el començament aquell, i ja sortiu... Sí, és una funció que t'arrastra, t'arrossega de seguida. Del principi, ja. Des del principi ja et posa molt en situació, i mira que la portem feta molt. No sembla que la porteu, això és que m'ho he dit, no sembla. Perquè la disfrutem encara, després de 200 i escaig funcions, però la seguim disfrutant perquè...
perquè és que inclús ens fotem gràcia a nosaltres a vegades. I rieu a vegades, eh? Es veu que rieu a vegades i es mireu... Sí, no, hi ha un moment en què riuen, però se'ls escapa el riure als personatges. Sí, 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 tant, i tant. Sí, el que passa és que hi ha gent que es pensa que... Sí, sí, la gent aplaudia, jo vaig pensar una mica, ostres, quina... No, pels actors, però no, aplaudien, un monòleg que recordo que té l'Arquillué, la gent aplaudia també, ells reien... Sí, bueno, aquest, després del monòleg de l'Arquillué, és cada dia aplaudiment. Ah, i aquell ja va ser... És un monòleg molt virtuós, molt tècnic, perquè el fa molt de pressa i els altres dos estan al·lucinats amb el que diu. Sí, sí, està molt bé. Està ple de moments. Jo crec que la direcció del Miquel Gorris ha estat molt... Li ha tret molt suc a la funció, a l'obra, al text i als actors. Però és una obra on és important, molt important, el que no es diu. Perquè el personatge pensa una cosa i en diu una altra, i això provoca el gag, no? Com es dissimula, com es fa veure que sí, però no. I tot això és el que provoca la comicitat. O sigui, és una funció per disfrutar-la dels diàlegs i també dels gags, però dels diàlegs sobretot. I ara deies, la portem tan a dins, la porteu tan a dins que sou capaços fins i tot de, si us interrompen tot just començar la funció, com et va passar no fa massa... Ah, sí, s'ha publicat i tot, eh? Això està publicat. Sí, jo vaig llegir alguna banda, sí, no? Que vau aturar la funció. Ah, no? Jo deia el que explicàvem de tot just començar... No, amb un bolo de... Vaja, vaja! A veure... No, calla, igual m'he presentat. Això és el que deies tu. No, que vau aturar la funció perquè va sonar un mòbil, o era, no, que van dir, van cantar Merlí, i així des de... Això, d'això, sí. No, el mòbil no. El mòbil sembla que va ser el Farelo, amb una obra que està fent el Farelo, potser? Això dels mòbils ja acostuma a passar. Però sí, amb una funció, abans de començar, com que el personatge meu és el primer que parla, es posa, avança proceni i comença dient el meu amic Sergi s'ha comprat un quadre, doncs només avançar i abans de començar a parlar ja es va sentir la veu d'un «Hola, Merlí!» I dic, bueno, vale, comencem bé. Ara ho dèiem, són 40 anys de professió, vas començar fent teatre l'any 82, 19 pel·lícules i... No, l'any 78. L'any 78? Doncs mira... L'any 78, amb 21 anyets, vaig començar a fer teatre. Sí, si no 78 més 40... Clar. Bé. En tot cas, i és on volia anar, una infinitat de sèries en aquesta casa. Hem preparat un recull d'algunes aparicions teves aquí a TV3. Les veiem i, si vols, les anem comentant. Aquí ho teniu. La vida tranquil·la m'agrada. No em fico amb ningú i tothom em deixa en pau. Parlo amb els ocellets i canvio cromos amb les plantes. No puc fer-ho, o què? No sols ha tingut tractes amb... Això, el primer que hem vist, Francesc, era Botafuix, l'any 1987. I va fer-hi fantes. Ets tu, Francesc. Això és Arnau. Això és Arnau, sí. O Arnau. Botafuix no el tenies computat? No, gens. No? M'he oblidat totalment. Oh, que bo. Ni puta idea. No, en sèrio? Sí, però no tenia ni idea que havia fet. Et passa sovint que has fet coses que no saps? Home, no, m'acostumo a recordar-ho, el que he fet, però és que si són tan antigues... Aleshores de conèixer el currículum. No, són coses que no vols recordar i ara de cop i volta una patada diputada t'ha vingut. No és que no vulgui recordar, és perquè igual se m'han anat del cap perquè he fet bastantes coses i no sé, els primers anys... La llista que ens ha sortit és eterna. Ara veiem l'estació d'enllaç, estem veient l'estació d'enllaç. Bona nit, mítica. Això del Quico. El Quico, amb el Ferran. Fent el veí fatxa. Però arriba la filosofia a la teva vida i el paper... Molt després. Molt més després, sí. I el paper de Merlí Bergeron, amb un paper que ens ho sembla o t'ha marcat molt. Jo haig de dir que... Ara ets famós, per tot el món. Està sent l'hòstia de Llatinoamèrica, especialment Argentina. Això de Netflix ha fet que la sèrie... S'ha triomfat molt, sí. I aquí a Catalunya, evidentment, va triomfar molt. Home, sí, hi ha un abans i un després de Merlí, no tant com a actor, sinó per la dimensió pública que ha tingut la sèrie, no? I la televisió, el que fa la televisió. Però és cert que aquest personatge m'ha vingut en un moment de la meva vida, de la meva carrera, amb un personatge molt carismàtic, com un guà, es diu l'expressió que m'ha entrat com un guà perquè hi ha moltes coses en comú entre l'actor i el personatge. És molt agraït de fer, he disfrutat molt amb tots els aspectes del Merlí, amb les virtuts i els defectes. M'ha agradat molt interpretar els defectes, també, no? És un personatge que he tingut
en Marlí té relació amb tots, amb els nois, amb la mare, amb el fill, amb les amants, amb els altres mestres. Clar, ha sigut un regal realment aquest personatge per tot el que... No només el que ha significat la sèrie, sinó el propi personatge, per mi l'he disfrutat moltíssim. Doncs va, recordem Marlé. Aquí teniu un recull de millors moments. Marx deia, si no t'agrada aquest món, ets lliure de rebel·lar-te. Fer filosofia no és tan sols pensar la realitat, és transformar-la. El que espanta realment Kierkegaard és la llibertat que tenim de fer un pas endavant quan som al precipici. El vertigen de la llibertat és com una droga. A veure, la teva interpretació impecable i aquest personatge tan magnètic que ens va atrapar des del minut zero als espectadors. Això és mèrit... A veure, no em trec els meus mèrits, però no, aviam, és un personatge que, i la sèrie que el senyor Héctor Lozano ha escrit i el mèrit està amb qui ha parit la criatura. El primer mèrit. És un mèrit després amb més gent, però és cert que l'Héctor ha construït un personatge i una sèrie, ha fet una diana important. És una sèrie que ha tocat molts temes, ha connectat amb joves i adults, s'han parlat de coses que no s'acostumen a parlar ni a mostrar a la televisió pública, per això a Llatinoamèrica estan absolutament al·lucinats i flipant de les temes que surten i de com. De la, amb la naturalitat amb què es parlen i es mostren, i a vegades no te n'adones realment fins que t'ho fa veure una persona d'un altre continent, altres persones que et diuen és que això que estem veient a la tele no és gens habitual, no? És cert que aquí a Catalunya també ha sigut un gran èxit, però és veritat que té molts encerts aquesta sèrie, és una carambola d'encerts. Guions, el material, el guió, l'equip artístic i tècnic, començant per l'Eduard Cortés i el Mena Fiter com a realitzadors, el Joan Benet com a director de fotografia, l'equip d'actors meravellosos, joves i adults, és tot una combinació d'encerts. I això de ser famós entre un segment d'edat, diguem que potser ja no t'ho esperaves, que és adolescents, joves, no? Com una novetat, però és una novetat estupenda, perquè també transmeten... Jo actuar amb la gent jove ha sigut una trempada especial perquè no permeten que t'apalanquis, no et pots apalancar, ells et donen, t'estimulen molt. Però és una cosa que ja no els hi deu passar, li deu passar molt poqueta gent de la tele, que és que ja no pugui passar per davant d'un institut. Sí. Això sempre ho explicava gent com l'Andreu o gent així, i ara ja la tele ja no té aquesta tirada. A mi em passa, però perquè em persegueixen. Francesc, entenc que tu, com a actor, la mentida, l'engany, el domines bé? O com a mínim el saps percebre en l'altre? O les dues coses? Home, les dues coses. No, jo si sóc actor, a vegades ho he dit en alguna entrevista o jo ho he pensat, és perquè de petit m'agradava la mentida, però com a esport, no perquè hagués hagut, no perquè tingués que amagar coses greus, sinó perquè era divertit dir alguna cosa que no era cert i que l'altre s'ho cregués. És la base de l'actuació, de la interpretació, fingir, no? Fingir una cosa i passar-la com real, com certa. I jo ho trobava com molt divertit, no? I aleshores, clar, jo ja feia, em disfressava, bueno, la vocació venia per aquí. Era un joc, l'aspecte lúdic de la mentida. Doncs ara practicarem aquest noble esport amb aquest joc que et proposem ara, que és el joc de les capses de les troles. Mira, Francesc, tenim aquí preparat un set per jugar amb les capses de la trola. Sí. Aquestes són les teves, aquestes són les meves. Sí. Tot tornant de publicitat, el que haurem de fer és descobrir què hi ha dins d'aquesta capsa. Tu descobriràs la teva, jo la meva. Sí. I jo intentaré traslladar-te què hi ha dins. Però et puc dir la veritat o et puc enganyar. Val. Tu hauràs de detectar si t'estic enganyant o no. Ok. I tu faràs el mateix amb mi. Molt bé. Molt bé, doncs va, això ho posarem en pràctica. Res, d'aquí uns minuts, perquè ara marxem a publicitat i continuem aquí. El Tot es mou amb en Francesc Orella. Fins ara mateix, no marxeu. Passa un minut de 7:45 i nosaltres som aquí al Tot es mou en directe a TV3 amb en Francesc Orella i estàvem a punt de començar el joc de les capses de la trola. Que és aquest joc que, mira, podem agafar, vols... Alerta, eh? Escull una, va. La que t'agradi més. Aquesta? Jo agafaré aquesta, mira. Ara es tracta de descobrir el contingut d'aquesta capsa. Començaré jo, ensenyaré què conté aquesta capsa. Jo no tinc ni idea què hi ha aquí dins, eh? No m'han volgut ensenyar què hi ha a la capsa. Ho ensenyaré al nostre públic i intentaré
dir-te la veritat o enganyar-te explicant que hi ha quines. M'has de vendre la pel·lícula, vale. Va? Doncs vinga, va, descobreixo el contingut de la capsa. Jo no miro. Però quines coses m'heu portat? ho veieu? Molt bé, gràcies. Doncs... A veure, Francesc, el que tinc entre mans és una forma de crani, però traslladat al món de l'hortalissa, amb diversos elements que ens traslladen a una època molt concreta de l'any, com és la... Tu què celebres? Halloween o la castanyada? Castanyada. Castanyada, 100%, eh? Doncs és més imaginari Halloween. És una carbassa amb un ull fals, però que fa bastanta angúnia, amb un xiulet... I mira, hi ha un element que em recorda molt a Merlí, saps? Una mosca? Doncs també té una mosca. I això és la bessura que m'han posat avui aquí perquè et descrigui. Quina andròmina. Sí, d'altrament dit, andròmina. Tu creus que tinc això entre mans? No em miris d'aquesta manera. Va, sí, sí. Diria que sí. Efectivament. Ah! Tot home... De qui és obra, això? Va. Bé, doncs... Toca tu. Ara em toca a mi. I l'andròmina meva és... T'estic contemplant molt, molt fixa, eh? Sí, però espera't, que encara haig d'ensenyar l'andròmina. Vale? Ensenya l'andròmina. Francesc Orell ensenyant l'andròmina als nostres espectadors. Veieu, eh? L'andròmina aquesta. Vale. A veure si t'ho explico. Això és... Tu imagina't una sabata. Sí. Grossa. Sí. Val? És una sabata grossa que està com tunejada. D'acord? Com si fos una persona, com si fos la cara d'una persona, però d'un turista. És una sabata que té unes ulleres de sol repenjades. La sabata, la bota aquesta, té com una, seria com la part aquesta de la cara. Té unes ulleres de sol, té una sombrilla clavada, com si fos un turista que està prenent el sol a la platja, i un gotet cilíndric d'un cubata. És un guiri que està tombat a la platja. Un cubata és una cosa, una andròmina realment bastant curiosa. Me l'estàs fotent. Me l'estàs fotent. Ah, sí? Per què? Perquè no m'estàs enganyant, crec. No, però encara té més coses? Bueno, bàsicament té això, però té alguns detallets més, però podria enrotllar molt. Quin altre detallet? Un altre així... Té un cigarro, està fumant aquest turista. Té un cigarro penjat aquí, que evidentment és fals, perquè li penja la cendra i tal, i fa gràcia, té gràcia. Està molt ben decorat. Francesc Orell, m'has enganyat molt vilment. Per què? Perquè no tens aquest element entre les mans. I tu què saps? Perquè t'he calat. T'he calat bastant. But, ara què haig de fer? Dir-ho o no? Demostrar-ho, sí, a l'audiència, a veure si t'he enxampat o no. T'he enxampat, sí, ja ho sé. Ah, doncs per què? Ho he vist? Jo no. Que m'he enxampat, clar que m'he enxampat. Oh! No he mentit bé, no he mentit gens bé. Com us averiguat? No, mira, t'explico el meu raonament. He pensat, però si és la mateixa que aquesta que m'han fet a mi, també, que tot de coses sense sentit enganxades, i he pensat, és impossible que ho hagin fet dues vegades, i per això... T'ha semblat que era una cosa massa similar, clar. És que... Jo funciono així, eh? No, no, està molt bé, està molt bé. Va, ara em toca a mi. No, m'has enxampat, home, collons. Llàstima, no li he pogut vendre la moto. Periodista de TV3 enganxa Francesc Orella mentint. Va, a veure la meva capsa. Home! Té, a veure, que l'audiència jutgi. Sí, ja ho teniu? T'ho explicaré molt ràpid. Això és una balladora flamenca posada damunt d'una bicicleta, amb un parell de totxanes al cap, unes ulleres de sol rosa i, a més, en posició festiva. Vull dir que va en bicicleta, amb la seva alegria corresponent, però vestida per anar de festa. Per tant, flamenca en bicicleta, amb dues totxanes al cap i unes ulleres de sol rosa.
T'ho compro. Oh, ho he fet molt malament, sí, senyor. Va, que no tenim temps, Francesc, va, anem a la taula. Tenies, què tenies tu? Per ensenya-m'ho, perquè no tenim temps, eh? El què? L'altre, què tenies? Perquè no la, tenim temps, la... hem d'anar a la taula, però vull veure què t'havien posat. Oh, mira, mira, la que ve ara és... Sí, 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 perquè hem d'anar a taula, no, no podem ensenyar-la. Ah, vale, vale, ok. Oh, com pesa! Fixa't, hòsties. No sé com m'ho hauries explicat, aquest és això. El crani. Espera, vine, Francesc, t'ensenyaré una cosa.